Ara, des del pati, i amb aquestes vistes al mar, l'Anna ens explicarà el seu treball. Hola, em dic Anna i tinc 9 anys. El meu treball l'he fet d'en Salvador Dalí. Per què l'he triat? L'he triat perquè m'agraden les coses abstractes d'en Salvador Dalí. Hi ha un quadre en concret d'en Salvador Dalí que m'agrada molt, i és el dels rellotges tous. El quadre dels rellotges tous el vaig conèixer a segon, que ens va donar una fitxa amb la imatge del quadre. I jo tenia curiositat per saber qui l'havia pintat. Llavors la meva mare em va dir que era d'en Salvador Dalí. Què em vull saber? Vull saber on i quan va néixer, quins quadres ha fet a part dels rellotges tous i quines són les seves millors obres. Data de naixement: 11 de maig de 1904, a Figueres. Data de la mort: 23 de gener de 1889, a Figueres. La seva dona, Gala Eduard Dalí. Va néixer a 1934 i va morir a 1982. Períodes: surrealisme, cubisme, dadaisme. Salvador Felip Joaquim Dalí i Domènech és un pintor reconegut i també escriptor, escenògraf, dissenyador de joies, il·lustrador de llibres, director de cinema, i en tot va plasmar un món propi i fins llavors mai vist. Des de ben petit ja va improvisar al seu taller de pintura, als safarets de casa seva, i el seu primer encàrrec va ser crear una carrossa dels Reis Mags. Era molt inquiet i extravagant i va marxar a París i després a Nova York. A París va conèixer el surrealisme, el moviment artístic que crea a partir del món dels somnis. Va viure amb la seva dona i musa Gala a tocar del mar de Port Lligat, en una casa de pescadors que va anar engradint com un laberint de somni. Algunes obres importants: Noia a la finestra, la persistència de la memòria, també dita com els rellotges tous. Gran arlequí i petita ampolla de rom, elements enigmàtics en un paisatge. L'últim sopar. Què he après? He après que l'obra que m'ha agradat més, la dels rellotges tous, és la més important i la més famosa d'en Salvador Dalí. També he après algunes coses de la seva vida, com per exemple, ell vivia a Figueres. Què m'ha agradat més? M'ha agradat molt poder veure algunes de les seves obres i que la que jo vaig triar fos, per casualitat, de les més importants i famoses d'ell. Què no m'ha agradat? Com que hi ha alguns quadres molt abstractes, no m'han agradat gaire, ja que eren molt estranys. D'on he tret la informació? La informació i les imatges les he tret de pàgines d'internet i també d'alguns llibres, com per exemple El petit Dalí i el camí cap als somnis. ¿Cómo suena?